despertable, doncs la nostra crec que també. Creiem que el canvi és positiu, obrim la porta que si algun pare realment diu que no pot assumir aquesta quota, doncs que amb serveis socials, doncs, amb la documentació que porti, no hi haurà cap problema. Doncs nosaltres apostem per aquesta línia. Molt bé. D'acord? Vots en contra de l'entesa i l'equip a favor. Acceptació de subvencions vàries. Bueno, han arribat tres subvencions per part de la Diputació. Desenvolupament de polítiques educatives, 1.570 euros. Servei de menjadors, col·laboració, 1.903. Benestar social, 5.936. Es proposa el preu de l'acceptació de les mateixes. Urbanisme. Ratificació del text refós de l'aprovació definitiva del pla especial de masies i cases rurals. Tal com es va comentar amb la comissió, quedava un punt, va quedar un punt sobre la taula, que després el Mercè ara li ha fet 5 cèntims, que és l'incloure la masia que alguns temps. I això ve donat que el Departament de Cultura ens va dir que s'havia d'incloure la masia que alguns temps amb el catàleg de masies. No? I és el tràmit doncs, que s'ha fet va ser aquest, per això es va incloure. No? Llavors aquest reforç s'envia a Urbanisme i Urbanisme ho publicarà al DOC i si hi ha alguna cosa, doncs hi ha... Ja després ja faran doncs, alguns temps que poden dir si ha de fer alguna al·legació o alguna cosa. Senzillament és això. Va ser el Departament de Cultura que ens va dir d'incloure doncs, la masia aquesta. Molt bé. La pregunta que quedaria és si aquesta inclusió doncs, què ens representa de cara al planejament amb la unitat d'actuació que representava aquesta zona. No, això només el catàleg de masies queda com a masia allà i després el planejament seguirà per l'altre cantó. Vull dir, no, queda igual que... com estava. Sí, sí, sí. Sí. De totes maneres, bueno, dissabte, em sembla que tenim reunió, no? Vull dir, un tema que es pot parlar. Sí. Hi ha algunes coses que no sembla que pugui... Si hi ha el clar, suposo que es lligarà amb el planejament, anirà lligat amb el que digui el pla de masies, també, clar. El que pensem és que pot haver alguna contradicció. Bueno, una cosa és que el Departament de Cultura, dintre del catàleg, ho vulgui incloure, i altra cosa és que no hi hagi alguna contradicció de caire urbanístic, perquè, a veure, no l'hem posat nosaltres, sí, sí, la proposta sí. que heu fet vosaltres és que allà hi hagi un pla especial. Sí, sí, sí. El pla especial, i aquí se li nega, diguem-ne, qualsevol canvi o qualsevol canvi de volumetria, doncs sembla que potser no tindrà sentit que tingui un pla especial. Bueno, dissabte en parlem. Perquè es va dir, perquè es havia inclòs que no hi era, llavors és per això, perquè el Departament de Cultura ens va dir que s'havia d'incloure. El de més, doncs, bueno, ja dissabte en podem parlar, falten pocs dies d'aquí dissabte. Bueno, el que passa que aquí fem una aprovació definitiva. Sí, però si plou... No s'aproven les masies. No. Aclarim. A veure, això és una ratificació d'una aprovació definitiva que ha fet la Generalitat. Això ja està aprovat. Sí, però s'inclou... I ara s'inclou... Una de les condicions era incloure la masia de Calgús Temps. Ara ho tornarem a enviar a Urbanisme, però bueno... Ho han de publicar al DOC, l'Urbanisme. O sigui, no fem una aprovació, fem una ratificació d'un text refós que t'obliga a Urbanisme, vull dir, no està aprovat ja. Això es va aprovar, d'això no en l'expedient. Aquí, no, l'expedient. Totes les preguntes. A veure, diu, ratificació del text refós, de l'aprovació definitiva. Vale, o sigui, està aprovat definitivament això. Bueno, però aquí... Està aprovat. O sigui, la Generalitat el 20 de setembre va aprovar definitivament aquest pla especial. El 20 de setembre de 2020. Sense incloure aquella masia. Sense. I ara ens ho envia a nosaltres i es diu... Amb el text refós s'ha d'incloure la masia. Aquesta. Substancial, de totes maneres. Ara ho tornarem a enviar, si ho diran. Però l'aprovació definitiva la van fer ells
Nosaltres vam fer l'aprovació provisional, no me'n recordo quan. L'aprovació provisional nosaltres la vam fer al maig del 2012, al maig. Sí, sí. Fa un any. Doncs estem a l'Aguai el dissabte. Bueno, dissabte ho comentem i aviam que surt i l'urbanisme dirà el que hagi de dir. Teu favor o... Sí, a veure, el que passa és que, clar, estem una mica a la corda fluixa, perquè depèn si això generarà contradiccions amb l'altre. Això és el que no acabem de veure, no tenim tan clar, a veure, no tenim tan clar que no provoqui alguna contradicció respecte a l'altre. No, si us creu, deixem així i la setmana que ve ho passem una altra vegada. Si voleu parlar d'un primer dissabte amb la pissarra, a veure què passa, i llavors la setmana que ve ja farem un plec extraordinari. Sí, per la nostra part, sí. Ho deixem sobre la taula? Ho deixem sobre la taula i dissabte el parlem. Assegureu la jornada per no tindre un altre ple, el farem igualment. Doncs bé, passem al següent punt. Aprovació del plec de clàusules per la contractació de la redacció del projecte de rehabilitació del casal. Bé, tal com es va comentar, ja també és, ja ho diu, el concurs per a la contractació de redacció del projecte d'obres de remodelació del casc antic. És un plec de clàusules que aquí és el que determinarà l'empresa que vulguin fer el projecte d'organització i llavors serà, d'acord amb les clàusules que vam parlar, doncs serà el que tirarà endavant. Aquí es va canviar, es va afegir els criteris, com hem dit, amb la comissió, per millora ofertades fins a 10 punts, després menor preu ofertat, màxim 15 punts, sempre que no suposi una baixa temerària, i després vam afegir experiència i currículum fins a 5 punts. És el que es va quedar amb la comissió. Els altres punts són bastant estàndards. I llavors, d'acord amb els que es presentin, ja quan s'obrin les pliques es veurà amb el que es doni. És que no hi ha res a comentar aquí. Només animar-vos a que compteu amb nosaltres a l'hora de redactar aquest projecte i que, bueno, que vulgueu escoltar la nostra opinió. Hombre, tant. Sí, però un cop estigui fet, no abans que estigui fet. No, ho tindrà en compte. Primer s'ha de saber l'empresa que ho fa. Bé, esteu d'acord, doncs? Sí. Doncs bé, ok. Carme, mocions no n'hi ha? No, que no hem acabat. Que no, encara no estem. Reservació del recurs de reposició. Sí, aquest va passar abans. De les contribucions especials dels sectors confrontants de la UA2, Verge de Montserrat, Jacint Verdaguer i Doctor Buscó. Sí, el 3.3 està a Hisenda. Però la comissió ja ho vam fer. Sí, la comissió ja ho vam fer. 3.3 per l'urbanisme. Bé, és la resolució del recurs de reposició i liquidació, si escau de les contribucions especials del sector confrontats a la unitat d'actuació número 2, Carmesa de Montserrat, Jacint Verdaguer i Doctor Buscó. Aquí hi va haver un recurs de reposició i, bé, per part del senyor Guillem Buscó, i es va desestimar el recurs. Això són les especials, eh? Es va desestimar, ell deia perquè no es feia en lineals en lloc de l'altra manera, i aquí hi ha tots un resum dient que encara és millor d'aquesta manera, en definitiva. Sortiria més car. En definitiva, el que s'ha fet és desestimar el recurs de reposició i estirar
de les contribucions especials les definitives. I després, a més, també es tirarà endavant la tercera part de l'organització, de l'altra organització de l'UA2, en definitiva. Bueno, desestimo el recurs, no sé si m'he explicat. Bueno, més o menys. Sí? O sigui, el recurs de contribucions especials, el carrer Verge de Montserrat, de Cim Verdaguer, doctor Cuscó, ja són les definitives, es tiraran endavant, i després ja de l'altra de l'organització, que n'hi havia quatre, se'n van posar dues, i ara es tirarà també la tercera. En quedarà encara l'última. La tercera fase de cobrament de les quotes. De les quotes, sí. D'acord. Però en aquest cas el recurs que presenten és perquè volien un altre tipus de càlcul a l'hora de plantejar les... I uns metres, i una alineació d'uns metres i d'una sèrie de coses que demanaven. Però vull dir, a veure, quan estàs dient que sortia més car, per qui sortia més car? De manera que deia per ells. Sortia més car per ells? O sigui, ells presenten un recurs en el qual els sortia més car que ara? Potser no els havien fet bé, no ho sé. Potser no els havien fet bé. I llavors també demanaven 500 metres de més i, bueno, això. I això s'ha desestimat. Els rius que sempre munten. Sí, s'ha desestimat el recurs de reposició i... Bueno, però està argumentat, en refereixo. Sí, home, sí. Jurídicament està argumentat, per tant, no... No sé si podran recórrer aquesta resolució. Podran recórrer això amb aquesta família? Contenciós. Aquesta família, estem sempre igual amb aquests. Esteu d'acord amb això? Esteu d'acord, sí. Vale, ara mocions, que no n'hi ha mica. Els decrets d'alcaldia, bueno, les juntes, que s'han de compte, són que les tenia tothom, no? Del 21 de març, 11 d'abril, 2 de maig, 17 de maig i 30 de maig. 5 juntes teniu, no? I els decrets d'alcaldia. És una autorització per una venda ambulant de peix. Una autorització per una teleassistència. Una autorització per l'horari de terrasses de bar, la liquidació del 2012, una targeta d'aparcament de minus vàlids, unes baixes de padró d'habitants, un assabentat per una activitat de nucli zoològic de tortugues, una substitució d'un aval per una càrrega hipotecària immobiliària, per una hipoteca immobiliària, una teleassistència, una altra teleassistència, unes baixes d'ofici de padró d'habitants, un requeriment a telefònica perquè netegin i tanquin els accessos a la finca que tenen allà a l'altre costat de l'autopista, perquè ho tenen molt deixat estar. Una declaració, hi ha unes baixes de padró d'habitants d'ofici, una acceptació d'una renúncia a una llicència d'obres, una autorització d'un gos d'aquests de races perilloses, una autorització per una instal·lació d'una caseta de venda de pirotècnia, una ratificació per la continuïtat del Josep Ventura al lloc de coordinació de serveis municipals, nomenament de primer tinent d'alcalde el senyor Joan Cols, una autorització a horari de bar de les piscines, una bonificació per pensionistes amb unes entrades de les piscines, que es bonifica, i ja està. Informes regidories. Informes. Hi ha alguna qüestió? No. Sí, jo tinc dues o tres cosetes. Bé, en primer lloc, i és agrair al grup de l'Entesa pel Progrés Municipal que assisteixi als plens. Malauradament, en el ple de la presa de possessió per part meva no van assistir-hi, evidentment, haig de dir que em va saber greu.
però que després, vist l'escrit que van repartir pel municipi, donava a entendre que no, durant aquest any, fins que el Joan Cols no fos alcalde, no tornarien a venir, i la veritat és que em va sobtar, però veig que sou aquí, heu vingut a les comissions i per tant haig de dir que me n'alegro i que espero que tots plegats treballem, com vaig dir en el meu discurs, per la Granada, que és el que interessa. Una altra qüestió que voldria plantejar és el que ha passat aquest cap de setmana del tema dels coets i tot plegat, que hem tingut alguna incidència una mica important, que han cremat dos contenidors, han trencat la cabina de telèfons a la plaça de la Font, i que evidentment són actes vandàlics que aprofiten, suposo que, com diu, la nocturnitat per fer-ho, i evidentment això tindrà un cost, evidentment això la cabina el pagarà Telefònica, però els altres costos els haurem d'assumir com a Ajuntament. Algunes bústies d'algun particular que també han patat i que malauradament això any darrere any, cal dir que aquest any ha sigut menys que altres anys, però han sigut bastant quantiosos. Per tant, lamento que passin aquestes històries i espero que la gent vagi tenint cura que això és patrimoni municipal tot plegat i que s'hauria de mantenir entre tots. Comentar també, si em permeteu, i això també ho heu vist, les rotondes de la C15, tal com està en el seu estat lamentable. Haig de dir que des del dilluns 13 de maig hem enviat faxos a l'Eix Diagonal, que són la concessionària de la C15, perquè facin un manteniment com cal. Ens van contestar en el seu moment que sí, que tindrien cura de fer la siega que ells diuen i que la farien. I l'altre dia, el 21 de juny, diuen «Solo resta aplicar productos fisiosanitarios, però en principio la siega ja està lista». Això el 21 de juny, per tant, només van fer, si us heu fixat, repelar el que és allò que vegin les senyals que els fan nosa. Com que aquest cap de setmana un dels actes també vandàlics ha sigut cremar-les, suposo que ho heu vist, i he trucat aquest matí amb el responsable i, vista la situació, suposo que faran el gesto i deien que entre aquesta tarda i demà ho netejarien tot. Espero que facin cas. Jo l'he comentat amb aquest Alexis Bello, que és el responsable d'aquesta zona, que si la cosa no millorava, evidentment aniria amb altres instàncies perquè no poden estar aquestes rotondes en aquesta situació. Esperem que la cosa vagi millor. Jo en principi no tenia res més. Ara, si hi ha alguna qüestió de pregs i preguntes. Pregs i preguntes. Fa unes setmanes, que des de l'Ajuntament es van fer gestions i que més o menys van anar bé, hi ha un veí al carrer de Doctor Cuscó que va posar una càmera allà al seu balcó enfocant el carrer a portes de particulars, i que justament els particulars van trucar amb en Joan, van trucar amb Miguel Ángel, van trucar amb mi, i es van fer les gestions que tocaven. Jo el dilluns vaig trucar amb la Carme i em va dir que s'estava mirant a nivell de quins passos havien de seguir. Tinc constància que es van fer una reunió amb el jutge de pau aquí a l'Ajuntament, que la carta posava que tenia unes hores per treure la càmera, que si no, o uns dies, des de la Conselleria d'Interior els Mossos d'Esquadra actuarien d'ofici i traurien la càmera. Tinc constància que els Mossos d'Esquadra van arribar a venir i no sé com va acabar la resolució, però el veí vam estar parlant l'altre dia i em va comentar que la càmera encara hi és, i avui encara hi és. Llavors, què passa? Que aquesta càmera es quedarà allà, que des dels Mossos d'Esquadra ja s'ha deixat estar i qualsevol veí de la Granada pot posar una càmera perquè vol, o quina és la posició de l'Ajuntament respecte a aquesta càmera? Més que res perquè el veí, clar, és incòmode el fet que està parlant al carrer i que una càmera t'estigui mirant. Quines són les gestions que es donaran a terme a partir d'ara? El fet, ho has explicat molt bé, per tant, fins al punt on està. Jo no sé si Joan sap alguna qüestió més. Jo el que sí que haig de dir, la càmera també, evidentment, l'he vista, perquè ho miro cada vegada que passo per allà davant. Jo demà al migdia a les 12 tinc bé aquí el Ramon Chacón, que és dels Mossos, i per tant era un tema dels que jo li volia comentar. En quin punt està, perquè sé que ells havien anat a fer la visita, i són els que tenen potestat per treure-la, és a dir, una miqueta allò. Pel que sé, ells hi van anar
i van anar i la van mirar, i nosaltres li van dir que era una càmera d'aquestes que es venen a qualsevol supermercat, això, i que no té, no grava, ni té res, ni que ells no, a partir d'aquí no poden, van venir... Però, sí, el que passa que jo entenc que la sensació ja és intimidatòria, és a dir, és una càmera que veus allà, funcioni o no funcioni, però sembla que t'estiguin controlant i per tant el dubte que queda és cert, sí, el que dius, Joan. O sigui que... No és penable, diguem-ho. No és. Sí, però el que passa que llavors qualsevol veí de la Granada es pot prendre el fet de dir, bueno, doncs jo poso una càmera i pot ser una mica violent, no? La càmera no és una càmera. Però aquell llum s'encén. Els Mossos... Bueno, els Mossos hi van anar, eh? Sí, sí, s'encén una llum, és com si tu poses una llum darrere del teu sí, balcó. Sí, però clar, tu, independentment... No. És un... d'això intimidatori, alguna cosa així. Però sents observat. Que ho venem. Bueno, el ja, veí, clar, llavors... Ja, llavors, pues, ja haurien de tirar una denúncia via judicial, suposo, no sé. Perquè els Mossos van dir que la càmera en qüestió no és una càmera, és un instrument dissuatori, o diguem-li, equips, i això no... no està penat, vull dir, tu el teu balcó ens tindrà una denúncia. A presumir descomptes, perquè l'explicació que ens van donar els Mossos. S'ha de saber quin passa a seguir com a veí pel fet de, clar, si els Mossos no fan res, què s'ha de fer? No, és que no feien res, ja hi van anar, però és... No és bueno, tu pots tindre el teu balcó penal, si vols. No? Però ens podem trobar el cas que qualsevol veí em posi i que n'hi hagi alguna que sigui de veritat, que no sigui... Llavors, bueno, però clar, si van els si fos de veritat, llavors ja li... Sí. O sigui, el que és sensació, li haguessin fet treure, però com que no era de veritat... La pregunta del veí és... Va quedar així. Es quedarà allà? Perquè com que bueno, teòricament no és, in, ja... no és de veritat, llavors... És incòmode pels veïns que se senten observats, més o menys és això. L'explicació que ens van donar és aquesta, que no, o sigui, no està cometent cap delicte. O sigui, no és una càmera, no grava, no grava. No té res. Per tant, només té una llumeta que fa així, que dona aquesta sensació. És dissuatòria, sí, no. No, mira, no és ni de joguina. Venen a les agències d'acció. No li trobo el sentit, doncs, no li trobo el sentit. Bueno, en tot cas, a veure, que s'està clar que almenys els veïns poden estar una mica més tranquils mentre no substitueixi aquesta càmera per una altra. Per una altra. Més que res. Va, els Mossos han fet algun informe per això? Sí, envers... sí, ja ho tinc. Sí, el tens per escrit. Tens per escrit. Han votat estar amb un mail per escrit, això, el que us he dit jo, que... Va. No estan competent cap delicte, diguem-ho així, llavors clar, ells no poden actuar si no hi ha un... Per tranquil·litat de tothom, fora bo demanar als Mossos un informe per escrit i passar al veí que el tingui. Va, com... demà... Perquè el veí en qüestió no ha presentat ningú cap denúncia. No, ningú ha presentat... Una denúncia... Clar. Ha sigut tot verbal, o sigui, a nivell físic, ningú s'ha denunciat. I per part de l'Ajuntament ha sigut la bona fe, diguem-ho així, que hi hagi una trobada entre totes les parts que hi van venir, entre el jutge de pau i els veïns afectats o que se sentien observats. Sí, sí, per tant, ja està. Però per, exacte, per escrit ningú ha fet cap d'allò, vull dir que no. Doncs... Aviam, jo ja dic, jo demà al migdia parlo amb el Chacón, si hi ha alguna qüestió us ho faig saber i ho comentem després amb el proper ple de com ha acabat el tema. Correcte. Bé, jo tenia justament aquesta pregunta referent al tema de les rotondes, perquè, bueno, tenim entès de que van venir els bombers, no? Sí. I van tenir que resoldre... A veure, nosaltres sabem que la responsabilitat és de Carreteres, però també sabem que, per exemple, temps enrere s'hi va posar una marquesina en un lloc que corresponia a Renfe i a l'Ajuntament, doncs, va creure bé posar una marquesina, no? O sigui, nosaltres el que pensem és que, a veure... La necessitat és diferent. A veure, la qüestió... Per què es va posar aquella marquesina? No. Els usuaris, sí. Sí, home, però vull dir, a veure, aclarim. A veure, aquestes herbes ara fan 2 metres, o sigui, que, vull dir, havien estat fent quan eren 2 pams. En 2 pams no hagués costat res, i no, bueno, i és que ara mateix allà hi ha unes màquines treballant, o sigui, a veure, ha estat una mica més de dir... No es tracta, ja sabem com actua Carreteres, és que per aquesta regla de 3 a molts municipis pendents de Carreteres segons com no podrien ni entrar, i això no passa ara, ha passat durant anys i panys. Llavors, a veure, es tracta més de dir, bueno, ja està bé, i tant de bo que sigui Carreteres qui hagi d'actuar, que és qui li toca, però si no... No, l'Ajuntament... Però és que aquesta gent de l'Eix Diagonal també es treuen les pilotes fora, és a dir, bueno, diu, és que està en el llindar del municipi, no, és que no són nostres.
ens els volen encolomar, això també és així, i també ens volen donar el vial de servei, i els hem dit que ni parlar-ne. No, perfecte. Que, a veure, això no, perfecte, no. Però, a veure... No és comparable amb el de Renfe. A veure, no traiem allò perquè allò era veure, una necessitat el tema, d'usuaris, i el això tema és una que quan deixadesa fiques, d'aquesta gent. Sí, però també era una deixadesa per part de Renfe, de no poder instal·lar una, en aquest cas una marquesina, quan ho fèiem a altres estacions. Vull dir, a veure, l'objecte és el mateix al final, vull dir, t'hi fiques perquè consideres que val la pena a l'Ajuntament fer-ho, i aquí la pregunta que nosaltres fem, si valia o si val la pena, si triguen massa temps en què l'Ajuntament pugui assumir, perquè això val 4 duros. A veure, una altra cosa és voler posar allà, doncs, jo què sé, intervenir en jardineria, això seria un altre tema, però tenir-les una mica netes, a veure, això no li és cap cos especial per l'Ajuntament, i l'aspecte és un aspecte, vamos, que agrada molt l'entrada, que després explica-li a la gent si és carreteres o no. Vull dir, l'entrada és una sensació que dius, bueno, això per una banda, no? Per l'altra, i donar que, bueno, has volgut treure el tema, nosaltres no tenim cap inconvenient de dir-ho aquí i allà on convingui, ho fem per escrit, sempre donem la cara i els nostres pensaments els diem a tot arreu, no? A veure, hem deixat clar sempre el mateix, i com algú encara sembla que tampoc ho vulgui entendre, nosaltres no estem en contra de que dues forces polítiques vulguin fer un pacte. Vull dir, no en tenim cap problema. O sigui, ho dic perquè algú sempre diu, no, és que estan en contra, no estem en contra de cap pacte. Vull dir, i assumim de que dues forces polítiques ho poden fer, sempre ens queixem del mateix, és que el pacte pugui incloure donar l'alcaldia a un sol regidor d'un grup, cosa que pel que sabem nosaltres no passa al lloc més de Catalunya. Si algú és capaç de donar-me un exemple, doncs bueno, això demostra, vull dir, en el nivell en el que es movem, no? Per altre, bueno, nosaltres, per altre tema, ens permetrem, com és lògic, el luxe, si és necessari, de venir o no en funció de lo que creiem convenient. Perquè hi ha una cosa que queda ben clara i que no està en mans de l'alcalde un o dos de la Granada, és que nosaltres som regidors, quatre regidors de l'Entesa, perquè la majoria del poble ho va voler així. Per fortuna, l'entrada o sortida, en aquest sentit, no depèn de l'alcalde. I per tant, si entenem i considerem de que algun ple no cal venir perquè entenem de que no hem d'estar-hi presents, perquè no assistirem a les festes privades que puguin fer-se com a grups, perquè entenem que era, no deixava de ser una festa privada, per molt legal que pugui ser, però estem en temps en el que les lleis que no funcionen en aquest país s'han de combatre. I com s'han de combatre? Pues el dia que les puguem canviar les lleis, i mentrestant hem de fer testimoni d'aquelles coses que considerem que no s'han d'acceptar per la ciutadania. I nosaltres, com a ciutadans, no acceptem que un sol regidor pugui ser l'alcalde d'aquest poble. Res més. Vull dir, mantenim aquesta coherència com sempre l'hem tingut. Jo em sap molt de greu que tinguis aquesta concepció d'aquesta història, però jo entenc que el de l'altre dia no va ser una festa privada, en absolut. Absolutament. Va ser una presa de possessió de l'alcalde, un regidor, amb els seus 100 vots o 103, no sé quants en va tenir, i que evidentment jo torno, perquè m'agrada recordar-t'ho, que el 99... No va ser alcalde tu el 99, no. I això que n'hi havia dos. Segurament que va ser, i ho he dit després, potser va ser el meu error, potser sí, Diego, de vegades es cometen errors que al llarg del temps et dones compte que ha sigut un error. Potser llavors, quan vam fer el pacte tu i jo, m'haurien d'haver canviat potser les pautes del pacte, i potser hauria d'haver demanat algun any o dos d'alcaldia. Segurament que sí. No sé què hauries dit. El que no pot ser és que els vots del Joan Iniesta regidor et funcionin el 99 i ara resulta que el 2013... El que no funciona és l'alcaldia. El pacte té tot el dret, abans i ara. Vull dir, no tenim res en contra el pacte. En tot cas, a un element del pacte. Insistim, o sigui, aquí quedi ben clar. Nosaltres entenem que dues forces polítiques tenen tot el dret, perquè no hi ha més remei. Quan no es produeix una majoria, doncs, vull dir, s'ha de fer. Altra cosa és si, a conseqüència d'això, hem d'acabar tenint un municipi en el que, si algun dia pacten quatre forces, cada sis mesos hagin de canviar d'alcalde. Aquesta és la qüestió. Llavors, bueno, doncs, com estem, a veure, però, a veure, la llei ho permet, però hi ha gent que pensa que aquesta llei no està ben feta, perquè el legislador, quan ho va fer pensant que això no passaria. Segur, i estic convençut que amb els anys,
com els anys, eh? I si ens morim, espero que no hagi d'esperar que estiguem molt vells, això s'acabarà canviant, perquè això és il·lògic. És possible que es vagi canviant, si però vosaltres, moment, vosaltres que, com que és un acte tan democràtic com va ser l'any passat... No, no, és un acte legal, la democràcia és un altre tema. Tant, no, no, només faltaria. Només faltaria. Per tant, la democràcia te l'agafa sempre al cantó que tu... M'interessa, sóc democràtic, no? Doncs a partir d'aquí. No, Diego, les coses no, no són com tu. La democràcia, hi ha una cosa ben clara, és el respecte, com és normal, sempre el respecte, sobretot diguem-ne per les majories. Jo en tu te li tinc el respecte. Doncs mira, ara et donaré un exemple, us donaré un exemple de respecte. El que no entenc és que el del dia 13 va ser una festa privada. Després hi va haver cava perquè feia gràcia. Us donaré un exemple. Encara estem esperant el respecte que teniu per les 638 signatures que us van presentar dient no al POUM. Encara estic esperant, vull dir, en aquest cas perquè ho vaig signar-ho jo, una resposta al motiu pel qual ens vau negar poder seure com a primera força allà on te creiem convenient en el ple. Vull dir, i us podria explicar quantitat de qüestions d'escrits que s'han entrat que no han estat contestats. Per exemple. Segur. No, no, us puc posar alguns exemples. O sigui, vale, jo penso que el respecte que tindràs dissabte que ve, que hi ha una reunió important amb el director general d'Urbanisme, en el que vosaltres també vindreu. Bueno, perquè, entre altres coses, perquè el director així també ho ha volgut. Perfecte. Perquè el director tenia dues opcions, venir aquí o que nosaltres anéssim allà. Doncs ve aquí i estarem tots plegats i per tant doncs posarem. I perquè nosaltres ens hem ofert, sobre la taula, ens hem ofert, nosaltres ens hem ofert, ho hem fet públicament, ens hem ofert a buscar una solució a aquest problema, o sigui, no solament, a veure, no confongueu. Jo també t'haig de dir, i aquí en vam parlar d'allò, depèn de la vostra actitud que hagués vist en aquest ple o si no haguéssim vingut a les comissions, és possible que la reunió de dissabte no us haguéssim convidat. Així de simple. Bueno, i és possible que si no haguéssim estat convidats haguéssim pres també altres decisions, segurament, evidentment. Segurament, però clar, suposo que també ho has d'entendre. Sí. Després cal recordar que els alcaldes són elegits per regidors en tots els ajuntaments d'Espanya. Abans el feien els governadors civils. Ara, en aquests moments, són elegits per regidors. Si aquí som 9, hi ha una votació per elegir alcalde. I el que té més vots és el que és alcalde. I a Barcelona passa igual, i a Vilafranca passa igual. Sí, però en lloc de Catalunya, un sol regidor està d'alcalde en un poble. En lloc, passarem història. No, no, i tant. Passarem història. Potser perquè hi ha unes persones que arriben a un acord i una altra no és capaç d'arribar a cap acord. És impossible, clar, determinats acords. Si voten els regidors, són els regidors que voten. Si una persona, un regidor, treu més vots que ningú, és el que és alcalde. I és així. Bueno, doncs explico quan arribin les campanyes i els expliquen als ciutadans que vosaltres voleu tenir ajuntaments on l'últim regidor que entra és el que feu alcalde, expliqueu-ho, però després no ho dieu. No és això. No, és que, a veure, això s'ha de dir a la ciutadania, entens, quan toca. Quan toca i quan et presentis a unes eleccions ho has de dir. Mira, nosaltres serem quatre, però segons cop, el primer que vulgui pactar amb nosaltres el farem alcalde, senzillament. Aquesta és la qüestió, perquè no es diu, si no passa res, però almenys no enganyeu a la gent. Si tu haguessis arribat a un acord amb tots, ens hauríem pogut fer un govern d'unitat. A veure, una altra vegada el govern d'unitat. Però quin govern d'unitat, si vosaltres no estàveu disposats a aquest govern d'unitat? Si teniu perfectament el pacte fet. No parlem més, home, d'aquest tema. L'alcalde s'agafa amb la votació de tots els regidors de tots els pobles d'Espanya en aquest moment. I en lloc, el regidor 1, perquè ens entenguem, l'última peça que entra a l'Ajuntament acaba sent l'alcalde. Hi ha municipis que han tingut tres alcaldes a la mateixa legislatura. I no diràs que no. Porta'm un sol municipi en el que un regidor és l'alcalde. Només et demano això. Digue'm, a part de la Granada, evidentment. Però hi ha municipis que han hagut tres. Hi ha municipis que han hagut tres alcaldes. Quatre no ho sé, però tres segur. I segurament si n'hi ha deu forces acabaran ser. El vol dir que s'han ajuntat tres o quatre. A veure, Joan, no em diguis que això és lògic. No em diguis que això és lògic, perquè aquí el que s'acaba al final dient i que la gent interpreta és que... És el joc que hi ha, Diego. No, el joc no, el joc que voleu fer vosaltres amb un despatx que no respon a les solucions. No, amb un despatx no.
senzillament, per tant, a veure... Si ens remuntem a l'anterior legislatura, que és on ve tota la història, Diego, en tu et van plantejar el tema de fer 2 anys d'alcalde tu i 2 anys del Joan. Això no és pas veritat. Ah, no? Hombre! Què dius, hombre? Això no és pas veritat. Home, això, Diego. Tu saps perfectament que sí, Diego. Això no és pas veritat, Diego. Però bueno, això no ho pots dir, Diego. Tu saps perfectament que sí. Tu dic que ara que ets un mentider. A veure, perdona, tu el que has de fer és callar, perquè de mentider tu. Tu saps perfectament que és així. Diego. No passis. Aquí es va dir, 2 anys tu i 2 anys el Joan Cos. I jo tinent alcalde. Aquest era el pacte. Va dir que tu volies ser alcalde als 4 anys. Escolta, perquè és la llista més votada. A veure, vosaltres, a veure, vigila tu, que no caiguin les dents. Entens? Home, Diego, però això és veritat, home, Diego. Com pots dir que això és veritat? Bueno, a mi ara ja considero que aquesta és una discussió fora de joc. A veure, no vingueu ara amb qüestions. Més faltaria. No hi ha cap més tema? Cap més pregunta? No? Doncs aixeca la sessió.